Kenji també hi puc fer la tramuntana. Sols que ni és tan forta ni porta tanta pressa, que la mort amb la seva mà d'ossos... El teatre a Valldoreix no s'atura. La programació continuada organitzada pel grup de teatre Espiral ha volgut rodejar-se d'amics per celebrar els 25 anys. El senyor Ramon m'ha dit que encara... Oh, la paraula Lloret Sabaïma, que ens ve molt de gust tenir-lo aquí entre nosaltres. I comptant de què aquests 25 anys els estem celebrant amb la bona gent del teatre, amb els companys de teatre. I en fi, per nosaltres és un honor que avui compartim aquesta tarda teatral amb vosaltres. Gràcies. Bona tarda i sobretot moltes gràcies per venir, perquè quan la gent del teatre muntem un projecte el muntem amb dos grans objectius. Una, trobar un espai on mostrar-lo, i segona, que algú mostri interès per veure'l. Ja l'heu mostrat, moltes gràcies per venir i sobretot moltes gràcies no solament per l'espai, és que no solament ens han deixat l'escenari, ens han fet d'anfitrions perfectes tot el dematí. Han estat superpendents de nosaltres perquè això pogués estar. De debò, moltes gràcies. Ens encanta estar aquí amb vosaltres. L'obra que us presentem avui està basada en text de Víctor Català i neix de dos il·lusions sumades. Fa cosa d'un any, la Carme Pidevall, que teniu el programa, em va dir, em fa molta il·lusió muntar el monòleg de la infanticida, que me'l dirigiries. A mi em va fer molta il·lusió que m'ho demanés i vaig dir, sí, va, som-hi. Vam començar a muntar el monòleg, la cosa va anar molt bé, és un text molt bo perquè Caterina Albert escrivia molt bé, però vam dir, només dura mitja hora, hem de muntar una cosa una mica més vestida, hem de fer un espectacle que duri una mica més. Vam començar a llegir text de Víctor Català, de teatre té molt poca cosa, però té narracions breus precioses, amb un català fantàstic. Al final vam agafar del seu llibre Drames Rurals unes quantes narracions breus i les vam adaptar a teatre. I el que veureu avui és dos d'aquestes narracions breus adaptades a escena, més la de la infanticida. L'obra que ha omplert la sala del Casal de Valldoreix ha estat Tres drames d'una dama, un recull de tres textos de Víctor Català, interpretats pel grup de teatre Aire Teatral. Què és això tan greu que m'has de dir, que et causa tanta angoixa? Quan ens vam casar... jo ja era grossa. Era teu. Déu del cel!